Uriel Bertran, que ja és al faristol. Per la independència, il·lustre senyor Uriel Bertran. Gràcies, senyor president. Avui és dia 4 de juliol, el dia de la independència dels Estats Units, senyora Camacho, no s'espanti. Nació independent, senyor Mas, que vostè va visitar fa uns dies per mostrar-nos els referents positius d'estats com Massachusetts, un territori d'innovació i coneixement. Però miri per on, ironies del destí, contradiccions i la crua realitat. Mentre allà avui estan celebrant el dia de la independència, avui aquí estem celebrant el ple de la dependència per retallar 1.500 milions d'euros a la qualitat de vida dels catalans. Quan precisament avui més catalans, una majoria absoluta de catalans, estan disposats a votar sí en un referèndum d'independència per poder celebrar també el nostre dia de la independència. Catalunya arrossega, senyor Artur Mas, des de fa molts anys una cultura política basada en l'il·lusionisme, és a dir, en prometre i predicar una Catalunya ideal, però en realitat construir, per la covardia dels polítics que han dirigit aquest país, una Catalunya que res té a veure amb l'ambició i que res té a veure amb el progrés. Fixi's fins i tot com vostè ha participat també d'aquesta cultura política. Ens prometen Massachusetts, innovació i prosperitat, però ens porta Las Vegas, casino i joc brut. Ens diu que ens hem de fixar amb George Washington, però ens porta vostè a Sheldon Adelson, mafiós investigat pel Departament de Justícia als Estats Units per fer negoci amb la prostitució i per finançar irregularment el Partit Republicà. Aquesta és la mena de persones i de negocis que vostè ens vol portar al nostre país. Pràctica i no retòrica. Il·lusió, realitat, però no il·lusionisme. Catalunya està cansada, senyor Artur Mas, de que l'enredis. Estem molt cansats com a país que la classe política ens digui, ens enredi, ens expliqui, però en realitat ens trobem en una Catalunya molt diferent. Ens deia vostè, amb la primera onada de retallades, les hem de fer perquè si no acabarem com Grècia. Ens va dir vostè a la segona onada de retallades mentre efectivament ens apropàvem cap a Grècia. Les hem de fer perquè si no acabarem com Grècia. I ara, a on ens ha portat totes aquestes retallades i a continuar formant part d'un vaixell espanyol que es diu Titanic que s'enfonsa? Doncs precisament cada vegada som més a prop de Grècia. Clar que també ens deia, senyor Artur Mas, que havíem d'anar cap a Ítaca, i ves per on Ítaca està a Grècia. La situació és molt greu. 840.000 catalans avui estan a l'atur. Un de cada dos joves no troben feina. Un de cada cinc catalans està a la pobresa. Estem en una situació de recessió econòmica. Quan es facin públiques les dades de creixement econòmic del segon trimestre, ens trobarem amb un decreixement econòmic, amb una reducció del producte interior brut molt notable. Catalunya, sense espoli fiscal, Catalunya Estat seria un dels estats més solvents de la Unió Europea. Per contra, la Catalunya espanyola és una Catalunya que va cap a la Ítaca real, cap a Grècia, cap a la misèria i cap a l'empobriment. Fins quan haurem d'estar a dins d'aquest vaixell quan ja hi ha una majoria social a fora que ens està esperant perquè es convoqui el referèndum i puguem votar per la nostra llibertat? I acabar amb l'espoli fiscal, i acabar amb aquestes retallades, i acabar amb el genocidi cultural i lingüístic que està portant a terme el Partit Popular als territoris dels països catalans. Les retallades són un error macroeconòmic que està agreujant la crisi, però sobretot i també són un error humà, senyor Artur Mas, perquè vostès han retallat de forma molt injusta, acarnissant-se amb els sectors més febles però afavorint els sectors amics. Imposen l'euro per recepta, incautant una part essencial de les pensions dels nostres avis i àvies. Són conscients vostès, senyors del Govern de la Generalitat, que en aquests moments els nostres avis i àvies estan sostenint l'economia familiar dels seus fills que estan a l'atur? Són conscients de l'enorme esforç que estan fent els nostres avis i àvies en les seves pensions? Doncs aquests sectors més febles són els que vostès van incautar-los 50 milions d'euros amb aquest euro per recepta. Però mentre fan això, vostès no acaben amb aquests contractes, molts d'ells concedits a dits, de 50 milions d'euros a exdirigents de Convergència i Unió com Ramon Bagó del grup CERS, que s'han aconseguit sense contracte, sense adjudicació contractual, tots aquests recursos econòmics i que s'està pagant per part de la sanitat del nostre país. Imposen multes als no vull pagar peatges. Això també deu ser una mesura per intentar
aconseguir mitigar les retallades a base de nous ingressos, per forçar-nos a pagar, però en canvi continuen enriquint les concessionàries. Han aconseguit 520 milions d'euros de beneficis les concessionàries d'autopistes al nostre país. No contents amb això, vostès encara volen regalar-los més beneficis a aquestes concessionàries i privatitzen túnels del Cadí i túnels de Vallvidrera. Els hi regalaran 1.100 milions d'euros de beneficis en aquestes concessionàries amb aquestes privatitzacions que paguen a preu de saldo. Que paguen a preu de saldo el govern de la Generalitat de Catalunya. Una empresa, senyor Artur Mas, que li paga 2 milions d'euros al seu president del Consell d'Administració, el senyor Salvador Alemany. Per cert, el seu principal assessor en matèria d'economia. 2 milions d'euros, que en total paga 5,6 milions d'euros als seus gestors. I encara no contents amb això, envien els Mossos d'Esquadra a fer controls a la C-55 perquè la concessionària Autema pugui fer enquestes en aquests conductors del per què, d'averiguar les causes del per què no agafen més les autopistes i no paguen encara més peatges. Prou ja d'utilitzar els Mossos d'Esquadra i la policia del nostre país al servei d'interessos privats, al servei de concessionàries privades. Apugen les matrícules universitàries també fins a un 66%, però regalen 8 milions d'euros al grup Godó. I ja sé que dir aquestes veritats ens costarà el silenci mediàtic de La Vanguardia, de RAC1, de 8TV. Ja hi estem acostumats, però ja és hora que els ciutadans de Catalunya comencin a conèixer quines són les seves prioritats i on vostès destinen aquests milions d'euros. I vostè justifica i es queixa i diu que patim l'espoli fiscal. I vostè diu, és culpa del govern espanyol que no ens paguin el govern de la Generalitat? Hi ha un proverbi que diu, senyor Artur Mas, que si t'enganyen una vegada és culpa de qui t'enganya. Però que si t'enganyen dues vegades és culpa teva. I Espanya ens ha enganyat centenars de vegades, milers de vegades els catalans i les catalanes. Efectivament, comencem-ho a dir ben clar. És culpa del govern de la Generalitat si ens mantenim dins d'una Espanya que ens enganya sistemàticament. És culpa del propi país en el seu conjunt que acaba votant opcions polítiques que permeten que ens continuem a Espanya i ens continuïn espoliant. I és culpa d'aquest govern de la Generalitat que el seu projecte estratègic sigui un pacte fiscal que saben que és absolutament impossible i que només ho fan per distreure el personal. Vostè justifica les retallades perquè hi ha un 38% de la població de Catalunya que diu que li ha donat suport i que li ha donat suport per fer les retallades. Doncs miri, hi ha un 51% de la població de Catalunya que li està demanant a crits que convoqui un referèndum d'independència, que acabem amb les retallades, que acabem amb l'espoli fiscal, que situem Catalunya com un dels països més solvents de la Unió Europea. Què genera més consens social avui, senyor Artur Mas? Les retallades dels sectors més febles de la població catalana? O un estat propi, solvent, ric, pròsper, amb capacitat de desenvolupar-nos per ser com Massachusetts, efectivament? Doncs si genera fins a 13 punts més de consens anar cap aquí, per què vostès van en sentit absolutament contrari? Les retallades o la independència, al final estem en aquesta dicotomia, no hi ha volta de fulla. El pacte fiscal ja li han dit que no i vostè ho sap perfectament. I tot i així li hem dit, miri, li podem donar suport si accepta que quan li tornin a dir que no anem cap a l'estat propi. Encara estem esperant resposta i esperem que les properes setmanes puguin fer una reflexió profunda d'aquest govern de la Generalitat i puguem anar cap aquí. Creiem que el país ha d'acabar amb la cançó de l'enfadós, de la lamentació i exigir-nos tots plegats la responsabilitat de ser un poble madur.